Estem a Olesa de Montserrat. Són les 6 del matí. Fa molt fred. Estem a un descampat. Un descampat. Ens hem posat a dormir. A la perifèria. Estan corrent perquè tenen fred. Mireia, què n'opines de la nostra situació? No es pot ficar la bota, pobreta. De lo peor a l'infierno total. Tuvimos de jugar toda la noche y aparecimos aquí de hoy. Mira, una larva. Pau, arrossega't. Esto es bonito. Trull de batalla. No puc ficar la bota, perquè jo m'hi cansaré. Sí, bien, que majos som. Mira, anem a buscar yonquis. Hueto. Sempre pa abajo. Els yonquis, mira, yonquis, on sou? Cariños. Puta gràcia, m'ho sentiu, un ratxat. Cariños, ah! Que no hi són. Que no són morts, eh? Que no són universitàries! Pues sí, aquí estem. Visca l'escoltisme!